per les fulles respiren i arrels, per les arrels s'alimenten. Utilitats: oli, pipos, biodiesel, paper i cartró, menjar per animals, per fer bonic, les tufes i per colar. Origen: Amèrica, Espanya i el rest del món. Com són? Cada pètal és una flor. Fulles i tija tenen pèls. Poden fer 3 metres. La flor gira mirant el sol. Per créixer, com a rurre,